Ja es poden fer les inscripcions per participar a l'edició d'aquest any de Fem la Volta a l'Estany de Banyoles, la marxa solidària que vol recaptar diners per la Fundació Esclerosi Múltiple i la investigació d'aquesta malaltia. Aquest any torna a canviar el format, retornant a la normalitat d'abans de la pandèmia i també creixent en propostes. L'activitat es farà durant el cap de setmana del 24 i 25 de setembre. En aquest sentit, la marxa es podrà fer dissabte o diumenge, de les 9 del matí a les 9 del vespre durant el dissabte, o entre les 9 del matí i les 2 del migdia el diumenge. Com sempre, cadascú podrà fer el recorregut al seu ritme, a peu, corrent, en bici, en patinet o en cadira de rodes. A banda de la caminada, també s'han programat diverses activitats paral·leles per fer durant el dia. Les propostes començaran dissabte a les 9 del matí amb la sortida dels primers caminants. A les 10 es farà una sessió de ioga i a la mateixa hora començarà Fem la Volta en Marxa Nòrdica, una activitat dirigida de 2 hores en què s'explicarà la història d'aquesta disciplina i es mostrarà la tècnica correcta per practicar-la. A la tarda, a partir de 4:45, continuarà amb un espectacle de titelles i tot seguit s'oferirà una xocolatada. A les 7 de la tarda es tancarà la jornada amb el concert de Gualtrapa i de Cashmakers. El diumenge es repetirà la sessió de ioga de les 10 del matí. A 11:15, els esperxats de l'Estany faran un pilar de 4 i a les 11 s'oferirà un espectacle de màgia de la mà de Fèlix Brunet. A 1:15 hi haurà una actuació de la Coral Veus de l'Estany i a 1 es tancarà l'edició d'aquest any amb un vermut per a tothom. Els dorsals tenen un preu de 5 euros i les inscripcions es poden fer a través de la pàgina web de la Fundació Esclerosi Múltiple. Les activitats són gratuïtes mostrant el dorsal solidari.